L'esclat de la primavera suposa també l'esclat d'altres coses, un despertar que a València arriba amb la celebració de les falles. València crida ben bé podria ser una cançó que ens hauria de ressonar tots els dies a les nostres ments, però que sens dubte sonarà amb força el pròxim diumenge a Burjassot al concert que organitza Escola Valenciana. I això, animar-vos a vindre el diumenge al concert de l'Escola Valenciana i en Burjassot, el dia 10 de març, que res, celebrarem les falles que ens mereixem amb xarango i a tupa, i serà un concertasso. I res, esperem que veiem totes allí. La nostra història és l'amnèsia. El futur és a casa. Defensa beligerant. Pólvora, nyaf i metralla. Amb el disc 3.0, Orxata complís 10 anys. Una evolució amb lleugers canvis estilístics i de discurs, però que al capdavall manté el seu segell a mig camí entre allò local i global. Durant aquest temps, el grup ha creat un codi propi i un moviment quasi gregari al seu voltant. Primer ho escoltes i no dius, ah, mira, un grup de patxanga i parlant de tonteries. Evidentment no, és un disc, pues, això, que intentem parlar de coses sèries, coses que, això, però que comentaves tu, pues, parlem de coses molt locals i en un llenguatge molt local, però evidentment són temes que afecten a gran part de la població mundial. Vull dir, són temes prou universals, però això des d'una perspectiva, pues, molt d'ací, des de València. Sempre, pues, ens interessa igual crear noves paraules, noves formes, vull dir que això, per intentar avançar i per intentar explicar el món d'una nova forma, no? Vull dir, fins a que trobem la forma. I sí que hi ha moltes paraules, molts llenguatges que hem utilitzat, pues, que sobretot ací, però bueno, igual en general, pues, la gent ho ha fet seu, no? Perquè això, igual molts sí que són nous o remeten a coses igual de la nostra infància, de la nostra adolescència. I bueno, es una cosa buscada y que me sientes positiva. ¿Tú quieres? ¿Eres lo vaga? Eso es con todo. Orxata aconseguí 14.000 euros a través del Verkami, una resposta molt favorable del seu públic. Aquesta compensació els permet viatjar a Islàndia a gravar l'últim disc i un curtmetratge, sempre amb la pressió de correspondre bé el suport que havien obtingut. Això un poc era de forma més metafòrica, remetre a la frase esta del disc de Juntos ho podem tot, que és un poc lo que resumiria l'esperit de tot el disc, i un poc el curt d'una forma un poc més bizarra i igual més bucòlica o com li vulguis dir, remetre amb això, no? Com quan cadascú té les nostres mogudes, els nostres problemes i tal, i no trobem el grup, pues, això no avances, no? I el moment en què, bueno, pues, t'adones content que tens gent al teu voltant, que, bueno, cadascú té els seus problemes, però vull dir que quan fem les coses juntes, pues, arribes a poder eixir d'això, no? I un poc, pues, això, de forma molt metafòrica, igual el curt remetria això. Se veia fer això, se veia fer algo totalment diferent i ja avisàrem que no s'esperaven res similar, però realment quan diem això realment tampoc sabíem molt bé què podríem fer, perquè era en plan de, bueno, no volem fer el que hem fet, però què fem ara, no? I per això, bueno, pararem, intentarem, pues, xuplar tots els puestos on poguérem, viatjar, escoltar altres coses per a, no, poder trencar un poquet d'aquesta rutina i anar a altres llocs. I bueno, fins abans d'entrar a l'estudi, com que no, tampoc ho tenim molt clar. Aleshores, no, ja veus, no s'espereu res paregut, vull dir, esperem que estigui guai, però tampoc estigui totes nosaltres i tal. I bueno, conforme anàvem gravant el disc i s'anaven acabant les cançons i això, doncs pues, bueno, comencem a dir, bueno, sembla que almenys alguna cosa hem fet, no sé. Tu i jo a sol, ací i allà, implementant, tu i jo i ella així.